Més temes. Renfe ha informat que renovarà els sistemes d'informació d'una trentena d'estacions que tenen una antiguitat superior als 15 anys. Entre elles hi ha l'estació de Granollers-Canovelles i la de la Garriga. Les obres inclouen la incorporació de nova megafonia, noves pantalles i dispositius per permetre la comunicació amb persones amb problemes auditius. L'import total dels treballs en aquesta trentena d'estacions és de 7.250.000 euros. Es tracta d'una actuació que s'emmarca dins del pla Transformem Rodalies i serà finançat amb fons Next Generation. Precisament, la manca d'elements on consultar informació sobre l'estat del servei és una reivindicació llargament reivindicada per les persones usuàries en aquestes dues estacions de la línia R3, la de Granollers-Canovelles i la de la Garriga, sobretot després del retorn de la circulació de combois, després del primer tall per les obres de desdoblament.